L'Esbart Teatral és que ja hi vaig entrar gairebé al néixer, perquè, tornant, sempre tornaré a la figura del meu pare, perquè amb tot això és amb el que és ell qui ens hi va introduir. I l'Esbart Teatral, ell va ser dels fundadors un cop amb l'Ateneu Castellarenc. L'Esbart havia existit molt abans, i això era l'any 52, vol dir que jo tenia 3 anys. I llavors recordo que ja ens va, el recordo, el tinc, ens va fer el carnet de soci de l'Esbart Teatral. És a dir, com a soci no he deixat de ser-ho, encara ara ho soc. Llavors, activament, doncs, de nena anaves a veure totes les obres de teatre que es feien, perquè van fer tot el d'en Segarra, els pastorets, els pastors cantaires de Betlem, tot això ho vam anar seguint. I després sí que posteriorment hi va haver uns anys que no va estar actiu l'Esbart, i penso que era el 68 o el 67, que un grup de castellà vam tornar com a ressorgir l'Esbart. Llavors sí que ja d'una manera més activa, o fent teatre, vaja, d'aficionats, no som gran cosa. I ja et dic, encara ara jo soc sòcia de l'Esbart Teatral i no fa molt que encara vaig actuar, però bueno, ja estic una mica a la rereguàrdia, ja per edat o pel que sigui.